Amigues, amics, taulaplanistes, avui toca parlar dels jocs jugats al mes de febrer. Xiu, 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 xiu! Vinga, que anem ràpid! Doncs sí, amics i amigues i taulaplanistes, tenim la xerrameca lúdica del mes, és a dir, els jocs jugats al mes de febrer. Un mes curt, un mes on treballes menys dies i cobres el mateix, és el millor mes que hi pot haver de tot l'any. A sobre, què puc dir? Si és el mes del meu aniversari, l'aniversari de la Mary, és el millor mes per néixer que podeu trobar. Llavors, anem a centrar perquè tenim el tema dels jocs del mes. Com diem, un mes curt, doncs un mes on menys partides, una miqueta menys de jocs que parlar, però bueno, rascarem i segur que trobarem. Els 5 jocs més jugats al mes de febrer, doncs, són Sherlock Holmes, detectiu assessor, Capsa vermella, segon cas, la mort de Sherlock Holmes. Vam fer el primer pim-pam i llavors vam dir, què fem un altre? Doncs vinga, fem un altre. Sembla que anem a un cas per mes. Això vol dir que ens ho farem durar, però bueno, cada cas dura el que vulguis que duri, perquè tu pots petar amb 4 hores o amb 2 o amb el que sigui. Nosaltres ens anàvem fent mitja horeta, una horeta que tenim avui que no estem cansats o si acabem de sopar aviat. Llavors, el segon cas, ens van enganyar una mica amb el títol, la mort de Sherlock Holmes. Aquí, hemos sido engañados, però bueno, no volem fer spoilers, però és un cas que més o menys el vam resoldre. 400 pistes en comptes de Sherlock Holmes, que en fa 5 o 6, però bueno, cas resolt. Tampoc no farem spoilers per no xafar la guitarra al qui vulgui jugar-lo, perquè és una història i que ens agrada. I a veure si aviat, ara al mes de març, doncs potser començarem el tercer cas. Aquest és el 5è. Llavors, el quart amb més partides és el Smart 10. Smart 10 en català, l'Smart 10 normal. L'Smart 10 aquest, que pot jugar, doncs vam jugar a la parcel·la, vaig portar-lo al Diògenes mentre no començàvem una partida. L'Smart 10 és un clàssic i és un joc que allà on va triomfa, perquè no cal saber massa, el just per anar contestant el que pots i si no et plantes. Tercer joc amb més partides, doncs, seria, l'últim dia va entrar l'últim dia, Hit, l'expansió aquesta de Vision de Túnel, doncs la van portar al club i doncs vam aprofitar per jugar-la. Com que vam fer la partideta en una hora i pico, doncs vam dir, fem l'altre circuit, perquè l'expansió nova doncs, són 2 circuits i ja està. Vam provar Espanya i Països Baixos. Millor el circuit aquest d'Espanya dels túnels, potser millor, perquè és més tècnic i té la cosa dels túnels que no et deixaven descartar cartes mentre estàs dins del túnel. L'altre circuit, que era el d'Holanda, doncs, eren 3 voltes, era un circuit més típic, però, en general, bé. De fet, el circuit aquest que dic que és el que em va agradar, vaig quedar primer. Llavors, el segon circuit, que és el d'Holanda, començava jo. Vaig tirar 3 cartes i vaig fer una virolla a la primera corba. O sigui, desastrós, i al final vaig quedar últim. O sigui, com el sol i la lluna. Aquí el hit el que té és aquesta, a vegades, aleatorietat. Et pot anar molt bé la cursa o molt malament i després d'una virolla doncs costa remuntar. Però bueno, aquí està. Llavors, entrem aquí. Els 2 més jugats doncs seria Gloomhaven, Jaws of Lion, el Mandíbules de Lleó, que li hem fet 5 partides. 5 partides a la campanya. Hem començat la campanya amb l'Ernest, el meu cunyat, i tenim 5 partides. Llavors diràs, aneu per pel 5è capítol. Doncs no anem pel 5è capítol. Per què? Perquè el 4 capítol va empalmar. Va empalmar vilment, ens vam quedar sense cartes
la dificultat ja va pujant, la primera partida, la segona, dius, això és molt fàcil. A veure, pròpiament és el tutorial, no? Són 5 capítols que et van ensenyant i incorporant noves mecàniques, i el quart i el cinquè ja pràcticament aquí t'ho fiquen tot, no? Llavors, al quart vam interpretar malament un text d'aquest del llibre que... Puc dir o no puc dir? Perquè això són spoilers? No són spoilers, no? Bé, ficava objectiu de la missió. Llavors deia, acaba amb unes pedres d'aquestes d'invocació i després diu, acaba amb tots els monstres. Llavors vam dir, doncs què fem? Doncs anem primer a buscar, a destruir les pedres i després ja anirem als monstres, no? Com és el que ens diuen, doncs ho farem. Som creients, ens pensaven que això era un tutorial i al final què va fer? Vam destruir les pedres d'invocació i apareixien nous monstres, destruïen pedres i dos monstres es van juntar els monstres de la primera, de la segona tongada i de la tercera tongada i ens vam fotre aquí per tots els costats, ens vam fotre a caldo de gatet i ens vam quedar sense cartes, sense vida, sense moviment i esgotats i aquesta la vam haver de tornar a repetir. És a dir, quart capítol, bis, el vam repetir i el vam superar patint. Estem aprenent i bé, aquesta mecànica del Gloomhaven doncs, és molt xula perquè tu al final jugues les dues cartes doncs tries la iniciativa que vols començar, no? Si tens una iniciativa baixa, doncs començaràs primer, llavors pot ser que vagis abans que el teu company o abans que els monstres, però els monstres ara ja també van amb la seva pròpia iniciativa, pot ser que vagis al darrere i bueno, jugues dues cartes, que fas l'acció de dalt i a l'altra fas l'acció de baix o al revés i ja està, dues cartes i quan et quedes sense cartes has de descansar i aquests descansos doncs, et fan cremar una carta i cada vegada que passa més temps vas ciclant tu aquí les cartes però vas perdent, a cada bugada anem perdent una peça de roba i llavors arriba un moment que et quedes sense cartes i xim-pum. O sigui que ens queda el monstre final, hem de lluitar contra el primer monstre final i per acabar el que pròpiament dit seria el tutorial. El tutorial aquest d'aquests 5 capítols inicials, però molt bé, un joc que li tenia por, el tenia allí per començar, per por, dic, a veure què faig. Començo amb la Meryl, començo sol, em feia respecte, més que por, respecte, i ara que l'hem començat, doncs, demana constància, perquè haurem de donar-li la campanya aquesta, són 25 capítols, però bueno, bé, molt bé, de moment, molt bé. No? Només podem dir això i segurament demà doncs, farem el 5è. I el número 1 de jocs del mes, del top 1, seria el SkyTeam. SkyTeam és el joc que més hem jugat aquest mes. A dos, perquè és a dos. Llavors hem jugat amb la Mary. Un dia em va dir ella, vols fer un SkyTeam? I jo dic, què et parat? Parem màquines. Doncs vinga, fem l'SkyTeam. I llavors, què vam fer? Doncs seguir aquesta espècie de campanya que ens va dient els escenaris, doncs ens els va posant per ordre de dificultat i a sobre ens va també introduint nous mòduls, maneres de jugar que li donen més vidilla, més dificultat i vam jugar 5 o 6 partidetes, pràcticament seguides, perquè al final el joc aquest podríem dir que és un filler, perquè 10 minuts, un quart, i dius, vinga, va, anem a provar un altre, no? I pica una mica i és molt satisfactori. Hem d'intentar, Mary, no fer trampes, perquè a vegades és allò que tires els daus i no et veuen els daus i un 6, necessito prenc el cafè. Però bueno, ja som grandets, no fem trampes, després li direm als nens, escolta, no pots fer trampes, no, vinga. Val, doncs això són els 5 jocs més jugats, però a part d'això, doncs, tenim el joc més dur. Quin és el joc més dur que hem jugat aquest mes? Doncs el joc més dur que hem jugat aquest mes
és el Brass Birmingham. He mirat el Gloomhaven 3 i pico de dificultat a la BGG, però Brass té 3,80 i pico, o sigui que és superior la dificultat del Brass. Va ser una partideta al Diògenes que va entrar un company, un nou membre a provar, o diu, soc nou, i llavors dic, jo volia jugar a l'Everdell aquell dia, però diu ell, no, el Brass. I llavors, a canvi d'una subscripció, doncs, vaig accedir i dir, vinga, va, juguem al Brass. Bueno, jo no, quatre persones vam jugar al Brass, i aquest noi doncs, es va subscriure a la taula plana, un nou membre, ja som 525, i aprofito aquest moment doncs, per dir-vos que si voleu subscriure-vos i ajudar a aquest canal tan humil com el de la taula plana, un canal en català, que el català està en perill d'extinció, si us plau, ajudeu-nos els creadors de contingut en català, que ho fem per amor a l'art, per amor a l'art. No us penseu que cobrem, no us pensem que aquí estic gastant el meu temps, que jo ara podia estar estirat al sofà, mirant la tele o jugant a la Play, i estic aquí xerrant amb vosaltres. És tot un honor xerrar amb vosaltres. Bueno, aquí, xerrosol, xerrosol. Però bueno, que ja està, que ens ajudeu a tots els canals catalans, si us plau. Subscriviu-vos, que és gratuït, aquí dalt. I ja està. I ja està. I què estava dient jo ara? Estava dient el joc dur, no? Va, llavors ficarem el joc més tou. Quin ha sigut el joc més tou que hem jugat? Doncs el Story Cubes. Story Cubes és un joc que em van fer comprar. La Berta i el Roc volien el Story Cubes aquest perquè el tenen a l'escola, i és un joc molt bàsic, és un joc molt facilet, són daus, llences els daus tenen uns dibuixets, i llavors tu a partir d'aquests dibuixos t'has de muntar una història amb la gràcia que tu vulguis, o que puguis, o que tinguis, i ja està. I al final és passar-s'ho bé i fer volar una mica la imaginació, no? Llavors, com que el Roc estava malalt i es trobava millor, vam sortir de casa, dic, anem a la Bacos, vinga, comprem el joc, i així, doncs, mira, molt males, doncs, són uns daus que tu els tires i te muntes la pel·lícula, és divertit, el tenen, a les escoles el tenen, per això, perquè ajuda doncs, a estimular doncs, com es diu això? L'oratòria, Ajuden a l'oratòria, ajuden a la imaginació, a explicar històries i tot això. Llavors, quina ha sigut la novetat? La novetat del mes. Ara, nova secció, la novetat del mes. Doncs vam jugar també al SETI. SETI és aquest joc nou, aquest joc que acaba d'arribar pràcticament fa un mes o menys, de recerca a l'espai, en busca de senyals de vida. És un euro difícil, l'hauria posat més difícil, però he mirat i està per sota del Brass. És una miqueta més lleuger que el Brass, però bueno, és un joc que tampoc no el vaig trobar complicat. El tema és que, clar, jugàvem amb una còpia que té un soci del club, el Cesc, i la teníem en anglès. És independent de l'idioma, el que passa que ja la guia, la xuleta, doncs ja la tens en anglès, ja alguna carteta, però bueno, no tenim problemes amb l'anglès, i el joc, doncs bé, érem 3, i és un joc que, bueno, apretava perquè tu, al final, havies de fer només una cosa, tenies opcions de fer diferents coses, no? D'enviar senyals, d'escanejar, d'anar millorant uns recursos que tenies, anar baixant unes cartetes que et podien donar cosetes, perquè al final és aquests jocs que apreta, que tens pocs recursos o pocs moviments, no? Recordar, doncs, bueno, tots aquests jocs que a vegades tu, el Shackleton Base també me'l va recordar una mica en el tema aquest de que dius, ara tinc aquí, em falta un astronauta, o em falta un crèdit, o em falta una monedeta, o un recurs, perquè jo necessito 2 coses de no sé què i una moneda, i
no arribes a tot. No arribes a tot. Llavors, és una mica el plaer d'aquests jocs euro, és el plaer del sadomasoquisme, perquè estàs allí, no arribo, estàs aquí intentant aquí estrujar-te el cervell, és dur el joc, però bueno, és aquesta satisfacció quan aconsegueixes fer alguna cosa que sí, però vinga, recerca de l'espai i els alienígenes i tot. No us el sabria explicar perquè vaig jugar a principi de mes, llavors hauria de tornar a repetir una altra partida per refrescar el tema, no? Però bueno, era xulo i bueno, era un tauler on anava bellugant el que seria el sistema solar, no? I llavors, segons on apuntava, doncs tu podies enviar senyals cap aquí, cap allà, per intentar obtenir recursos, prestigi i tota la pesca. SETI, la novetat del mes. I ja està. Llavors direm, vale, em van comentar també que podies parlar d'un solitari, no? Un solitari, he jugat al Marvel Champions també, però parlaré de l'Sky Team. Per què? Perquè l'Sky Team no té mode solitari, però té un mode solitari creat per fans. Llavors, vaig provar-lo i diu, bueno, està apanyat. El joc està pensat per jugar dos. Però tenim aquesta història de que tu pots tirar els daus. Si dius, jo sóc el capità, el blau, doncs tiro tots els daus, no? I a partir d'aquí, aquella tirada es va a missa, no? I llavors simularíem l'altre jugador, doncs, primer col·loquem un dau nostre i llavors l'altre jugador, que seràs tu agafant el dau de color taronja, i llences un dau, un sol, i el que surti, o modifiques el que sigui, però el col·loques. Llavors, tu col·loques un dels teus, llences el dels altres i el col·loques, ¿vale? O sigui, llavors, quan canviem de ronda, doncs, si el que comença és el taronja, doncs tu ets el jugador taronja que llences tots els daus i l'altre doncs, aniria col·locant, llançant i col·locant d'un en un. Tu ets el que et gestionarà els dos jugadors, però també té la seva història per acabar de quadrar-ho tot bé i que et surti bé i que no falli. En breu, doncs, partida en solitari a Sky Team, perquè la vaig provar i dic, ja total, la gravo. Val? La gravo. Al Marvel Champions volia provar vaig comprar el fullet verd, Duende Verde, el Green Goblin, que és un dels malvats de Marvel Champions que van més buscats. Per què? Perquè és un dels primers que va sortir, és un dels més bons que va sortir i que diuen que és dels millors i no es troba per enlloc, està descatalogat, ja diuen que ja no el reimprimiran i al final el vaig buscant per internet, me'l vaig comprar en anglès. En anglès el volia jugar, però me l'estic tradumaquetejant. Llavors, com que vol dir que m'estic escanejant les cartes i canviant el text i fent servir el Photoshop aquí, tampon clonar i tot això, i ficant-ho dintre de la funda, doncs pots jugar bé i tinc el joc en anglès, però amb la carta al davant, doncs quan el tingui acabat, doncs potser també gravarem una partida o el mes que ve puc parlar del joc en solitari destacat, el joc destacat en solitari. Val? I ja està, jo crec que ja està, 22 partidetes, no sé si eren 7 o 8 jocs, com veieu, més curt. Vam fer calçotada, no vaig portar jocs, perquè estava fent els calçots, home, i dic, aquí fotrem aquí un percal, i després els aniversaris, doncs també, aniversari cap aquí, aniversari cap allà, doncs tampoc no hem pogut jugar tant, en família, he anat jugant al club, però hi ha dies que no he pogut anar tampoc al club, llavors això ha fet que hi hagi menys partides, però les partides aquestes, menys partides, doncs, podríem dir que amb duresa i jocs grossos, doncs, hem pujat potser el nivell, perquè 5 partides a Gloomhaven, que cada partida a vegades se'ns anava a les 2 hores de joc, doncs també diríem que ha estat un mes
bo. L'altre, el mes de gener, vam jugar un munt de partides, un munt, però bueno, potser jocs d'aquesta entitat com aquest mes tampoc tant, no? Llavors, un mes on hem jugat al Brass, hem jugat al SETI i hem jugat al Gloomhaven Jaws of Lion, doncs, i ja està, xim-pum, minut 20 i pico. Jo que volia fer un vídeo curt, me'n canso un ronda. I ja està, si us ha agradat el vídeo, subscriviu-vos i doneu-li el like. I recordeu que si la Terra és rodona, la taula plana. Adéu!